80.000 clients, 1.200 milions d'euros en actius, 190 empleats i un benefici de 6 milions i mig d'euros l'últim exercici, un 5% més que l'any anterior. Són les xifres que integren la fotografia actual de l'única caixa d'estalvis valenciana, una de les dues que ha sobreviscut al procés de reestructuració del sistema financer espanyol. Caixa Ontinyent és una supervivent juntament amb la Colònia Caixa Pollença a les Illes Balears. Les dues són centenàries. La Balear té 139 anys, la de la Vall d'Albaida 135 anys de vida arrelada a la comarca. Avui analitzem el present i el futur de Caixa Ontinyent amb el director de l'obra social de la Caixa, Vicent Ortiz. Bon dia. Hola, bon dia, Marta. Divendres presentaven estos resultats que estàvem comentant, un benefici net de 6 milions i mig d'euros, més d'un 5% més que l'any anterior. Com valoren estos resultats? Bueno, hi ha que fer una valoració més enllà del que és el resultat econòmic. El 2018 ha sigut un any molt intens, molt de treball, i estem satisfets perquè hem cobert i inclús superat les expectatives que teníem. Hem abordat una transformació tecnològica realment important, quantiosa i complicada. Hem reestructurat també tot el que és l'àrea d'atenció i de serveis als clients, el govern intern. Hem crescut i hem tingut uns resultats que ens permeten potenciar l'obra social i mantindre aquesta excel·lent posició de solvència que té l'entitat. De seguida parlem d'aquesta obra social, perquè vostè és responsable d'aquesta part de la Caixa. Li volia preguntar per què Caixa Ontinyent va sobreviure a la desfeta del sistema financer valencià i a la reestructuració del sistema financer. Sí, des del nostre punt de vista hi ha tres circumstàncies que s'han donat. En primer lloc, perquè hem sigut fidels a aquest model de lo que és una caixa d'estalvis. Les caixes d'estalvis van néixer per estar arrelades a un territori, tenien que contribuir a l'economia d'aquest territori i evolucionar en companyia de la seva gent. El benefici, el creixement, és important per mantenir una empresa, però no és l'objectiu principal de les caixes. L'objectiu és aconseguir que creixi aquest territori i aquesta gent. En segon lloc, hem sigut més prudents també en les inversions. Hem intentat concentrar-les en el nostre territori, en l'economia productiva. No hem entrat en grans projectes especulatius, immobiliaris o participacions en altres empreses. I finalment, sobretot, l'equip humà. Tenim una plantilla realment impressionant de gent professional que ho ha demostrat en els moments més complicats de la crisi. I sobretot uns òrgans de govern que, a diferència del que ha passat en altres entitats, en Caixa Ontinyent han apostat per el futur de la Caixa i han sabut separar els interessos de l'entitat de qualsevol tipus d'ideologia o d'altres tipus d'interessos. I la labor del president de Caixa Ontinyent en aquest temps ha sigut excepcional, precisament nedant contracorrent quan tot el sector anava a acabar les fusions i el nostre president tenia que justificar per què anàvem en altra línia. Va ser un error, segons vostè, haver acabat amb aquest model, amb potenciar aquest model de les caixes d'estalvi? Per supost. Les caixes d'estalvi han sigut el motor financer i social de l'Espanya dels últims 150 anys. Arribant als pobles més menuts, financiant l'economia local, els xicotets projectes, implantant centres socials en aquests pobles, generant, jugant, negociant el 50% de tot el sistema financer i generant un clima de competència que era molt bo per al consumidor. Revertien a la societat cada any més de 2.000 milions d'euros. I tot això s'ha perdut. Ha sigut un error històric? Clar que sí. El negoci està ahí, continua, però els beneficis no estan revertint ara a la societat, estan revertint als accionistes. Mentre altres entitats com ara el Sabadell, Bankia o la Caixa parlen de tancament de sucursals, vostès parlen d'estudiar enguany o obrir-ne de noves en 2020. Cap a on volen expandir-se? Sí, creiem que tenim que conjugar el que és ja el servei de banca electrònica, tota la digitalització que permetrà que qualsevol persona en qualsevol lloc pugui operar en Caixa Ontinyent. Independentment d'això, creiem que és important també que hi hagi uns punts de referència i uns centres d'atenció personal. Per tant, no volem tancar oficines, volem ampliar i aquesta expansió, en principi, aniria entre la part nord de les nostres comarques, de la Vall d'Albaida, de la Costera, la Safor, cap a València, capital. Comarques centrals de València. I pel que fa a Castelló o Alacant, no s'ho plantegen? Estem en Alacant, en el Comtat i l'Alcoià. No plantegem encara una expansió cap a Alacant ni més amunt de València.
Dels guanys obtinguts enguany, anem ja per l'obra social, 1,2 milions d'euros es destinaran a aquesta obra social. Això suposa un 18,5% d'estos beneficis, una cinquena part. És suficient això? I cap a on anirà dirigit? Sí, això més altres ingressos que té l'obra social ens permet un pressupost de 1,8 milions d'euros. És un pressupost prou important perquè reverteix en un àmbit molt concret de la nostra zona. L'obra social és la reversió dels beneficis a la societat i nosaltres actuem baix el principi que en cada poble deu quedar-se la part proporcional dels beneficis que aporten. Per això tenim centres implantats en distintes localitats, centres de salut, escoles infantils, clubs de jubilats, centres d'Alzheimer, discapacitats, malalts mentals, etc. Tenim un programa de publicacions per a potenciar la investigació i divulgació de temes autòctons. Col·laborem en més de 300 col·lectius del nostre àmbit perquè la societat civil estigui viva, dinàmica i no sols a expenses de la iniciativa pública. Estem presents en tots els campus universitaris de les nostres comarques i gestionem fundacions de caràcter social, assistencial i cultural. És una obra social àmplia, diversa, repartida i que beneficia a més de 280.000 persones. I enguany volem impulsar especialment el que és l'educació financera. Hem constituït la Fundació Caixa Ontinyent, que també va estudiar la possible recuperació del Monte de Piedad i sobretot anem a reestructurar millor tota la responsabilitat social corporativa. En què consisteixen aquests projectes? Li anava a preguntar per la Fundació Ontinyent i també per el Mont Pietat. En quin esperit naixen? El Monte Piedad és una activitat que ja tenia la Caixa en el seu naixement. En 1884, aquesta Caixa naix en dues activitats, una Caixa d'Estalvis i un Monte Piedad. El Monte Piedad és la concessió de crèdits en garantia prendària, xicotets crèdits, en la possibilitat que la persona que el deixa la garantia pugui recuperar-la en qualsevol moment o inclús en el cas que al final tinga que subhastar-se i aquesta peça, si hi ha un benefici, que es queda en mans del propietari. És una labor que creiem que deguem recuperar. Vam tindre durant 80 anys i des de fa 54 anys que no la tenim. Però creiem que és el moment que podríem recuperar-la i vindria bé en la nostra zona. Parlem de macroeconomia, senyor Ortiz, per a després tornar a aterrar a la Vall d'Albaida. El panorama econòmic valencià, espanyol i global, les previsions parlen de desacceleració. Vostès com veuen l'horitzó macroeconòmic? Està publicant-se contínuament les notícies, com va evolucionar l'economia i s'actualitzen dades de previsió. Nosaltres tenim una planificació estratègica a 2-3 anys vista en la que vegem diferents escenaris que poden donar-se i com cada un d'aquests escenaris pot influir en la nostra activitat i en el nostre compte de resultats. Perquè així vas controlant, vas veient les possibles diferències i prenent mesures. Per al 2019 havíem previst un escenari de creixement econòmic, encara que en desacceleració, però que continua baixant l'atur. És possible que aquest tipus d'interès es recuperen, repunten un poquet a final d'any. Creiem que augmentarà ja l'apetit per al crèdit al llarg de l'any. Som optimistes en aquest aspecte. També són optimistes pel que fa al Brexit? Els preocupa? Perquè molts dels seus clients són empreses del sector tèxtil, que són exportadores de la comarca de la Vall d'Albaida. Estan preocupats? Sí, i tenim una part també, que és la part costera, que també depèn d'un turisme que els anglesos utilitzen molt. Pot tindre un impacte, evidentment, però en aquest moment és impossible quantificar-lo. El que sí que està clar és que el món evoluciona, això avança, i si el Brexit té un impacte determinat que no serà superior al que tinga en la resta de la Comunitat Valenciana o en Espanya, segurament s'adaptarem i buscarem altres clients. El president de Bankia, José Ignacio Goirgolzarri, va dir fa uns dies que si continuava molt de temps aquesta conjuntura de tipus d'interès baixos o negatius no descartava noves fusions en el sector bancari espanyol. Què en pensen d'aquestes declaracions? Creiem que, lamentablement, hi haurà més fusions. En Europa es parla d'unes fusions transnacionals. En Espanya està veient-se encara el panorama d'entitats de crèdit que queden i com fusionar-los. Evidentment, les fusions estan veient-se entre entitats que ja tenen una certa grandària, no entre entitats xicotetes. I nosaltres, he dit lamentablement perquè vegem que el que fa és que el sector va concentrant-se en molt poquetes mans. En aquest moment, entre 5 entitats controlen el 75% de tot el negoci bancari.
concentrar més encara significa crear un oligopoli, una posició de domini d'unes quantes entitats que no és gens bona per al consumidor. I així està parlant-se també d'una fusió molt concreta, que és la del Sabadell i la de Bankia, que al final tindria un impacte molt important en la Comunitat Valenciana. I és que consumaria finalment aquesta fusió que mai s'ha volgut entre Camp i Bancaixa. Hi hauria un solapament molt gran d'oficines i de personal. I, per tant, no sé, crec que no seria positiu per a la Comunitat Valenciana una fusió d'aquest tipus ni per al sector tanta concentració. Li vull preguntar també per l'equip de futbol, per l'Ontinyent Club de Futbol, que ha anunciat que es retira de la competició i està abocat a la desaparició. En quin punt d'esta desaparició els afecta econòmicament? Tenia algun préstec amb Caixa Ontinyent? No, no tenim una relació comercial ni tampoc participem en la gestió del club de futbol. El que sabem és el que es comenta, el que es diu, el que s'ha publicat, però més allà no sabem res. Anem a obrir tertúlia perquè li puguem preguntar als companys periodistes que ens acompanyen al plató. Saluden Víctor Romero del Confidencial, Imma Castell del periòdic Mediterráneo i Rafa Montaner del Levante. Comença, Víctor? Hola, bon dia. Jo volia preguntar-li per el secret de l'èxit, perquè quan tot el sistema bancari valencià estava morint-se i Bancaixa i la Camp van caure, tot el món deia que Caixa Ontinyent, encara que era rentable, el seu futur era prou complicat. Ara, quasi 10 anys després, Caixa Ontinyent ha sobreviscut, està ahí, és una entitat que està ahí. Volia preguntar-li pel secret de la supervivència, qual pensa vostè que és el secret de la supervivència, i després, si aquesta renúncia a créixer en el territori no pot ser que de cara al futur siga un problema per a Caixa Ontinyent, perquè és veritat que la concentració se produeix també perquè el mercat empuja cap a la concentració. Vostè ha dit que no volia créixer més enllà de València, que no volia créixer cap a baix, cap a Alacant, però no creu vostè que pot ser, quizás seria recomanable que augmentara la grandària, la Caixa, per a sobreviure en aquest entorn de concentracions? Comença per aquesta qüestió. El creixement d'una entitat depèn del seu capital. Cada vegada que t'expandixes, creixes, consumeixes capital i sabem que hem de tindre un mínim obligatori. Per baix d'aquest mínim desapareixeríem com a entitat. Els bancs, les cooperatives de crèdit, caixes rurals, tenen socis, tenen accionistes, per tant tenen propietaris que en un moment determinat poden reposar aquest capital i situar-lo bé. Les caixes d'estalvis no, les caixes d'estalvis no tenen propietaris i per tant el seu capital sols depèn del seu compte de resultats. Per tant, nosaltres tenim que ser molt prudents en aquest creixement perquè si ens consumeix més capital ens pot generar una situació de perill. I sempre tenim que tindre una posició de solvència molt sòlida, perquè precisament per poder anar expandint-se però d'una forma sostenible i que vagi consolidant-se. Per això creixem molt poquet a poquet i altres entitats poden créixer amb més alegria, perquè en cas de problemes reposen capital i ja està. En quant al secret de la continuïtat de Caixa Ontinyent, ho comentava abans, la fidelitat al model, les inversions, sobretot les actuacions del personal de la pròpia entitat. Però és cert que entre el 2008 i el 2012 vam viure una època també molt complicada perquè en Espanya no se sabia què anava a passar en les caixes d'estalvis i pensaven que les entitats menudes anaven a caure, i mentre que anaven a quedar-se sols les entitats grans. I això a nosaltres ens generava tensions internes, pressions per a que es fusionàrem, una competència molt forta per part d'altres entitats i també notàvem una certa desconfiança d'una part de la clientela que ens deia estaríem vosaltres, però és que els grans no cauen i vosaltres esteu en perill de caure. Clar, poquet a poquet, conforme anava aclarint-se el panorama, s'ha vist que no depenia de la grandària de les entitats la seva solvència i que Caixa Ontinyent sí que era solvent, podia respondre i els seus dirigents estan segurs d'aquesta viabilitat i apostaven per la viabilitat i no per la integració en altres. Imma, endavant. Estàvem parlant de la desaparició de les caixes rurals. Vostès són una rara avis, però també el que s'ha produït en els darrers anys ha sigut un creixement de la desconfiança de la clientela cap a les grans entitats financeres. No sé si això els ha acabat també beneficiant a vostès, que al final són els únics que miren a la cara al client i que saben qui és.
Bueno, tenim en el sector bancari espanyol té un problema reputacional molt gran, derivat d'actuacions que s'han produït, que són molt recents, que han sigut molt negatives, han tingut un impacte molt gran, molt negatiu en la societat. No sols parlem del rescat que hem tingut que assumir, parlem també de totes les polítiques comercials que estan provocant-se, totes les situacions que s'han creat també als clients en quant a la dificultat per a recuperar els seus estalvis, gent que està entrampada en crèdits a llarg termini sense seguretat de poder pagar, posant en perill la garantia que van posar normalment la seva vivenda, gent que ha perdut la vivenda, subhastes de vivenda que estan passant ara estan un 60% per baix del preu que pretenien cobrar-los a ells a mans d'inversors, especuladors, diligències judicials, comissions d'investigacions en diversos parlaments autonòmics, en el Congrés de Diputats. Clar, és normal que el sector tingui una molt mala reputació. I aquesta mala reputació és mala per a tots, perquè això actua sobre l'opinió pública pressiona sobre el legislador, que és molt més exigent i ens imposa més condicions per a poder treballar. És negativa sobre el poder judicial perquè les sentències condemnen els bancs d'entrar pràcticament ja en cas de dubte. És negatiu també perquè els clients vinguin a consultar o confiar-te el seu problema i que pugues orientar-los. Dins de tot això, nosaltres hem procurat buscar uns elements de diferenciació perquè la reputació de Caixa Ontinyent, com a entitat, no s'ha vist tan perjudicada. Però, clar, vivim en un sector bancari i indirectament sí que ens repercuteix. I hem buscat aquests elements de diferenciació que permetisquen fer veure a la nostra clientela potencial i la real que nosaltres actuem d'altra forma. Rafa Montaner. Senyor Ortiz, bon dia. Bon dia. Vostè ho ha dit, a l'ADN de Caixa Ontinyent està l'arrelament al territori. Si al nostre territori, a la Comunitat Valenciana, tenim el problema del despoblament. Vora la meitat dels municipis de la Comunitat Valenciana, 248 de 542, s'han quedat sense oficines bancàries. Què podem fer per a que no desaparega un servei tan bàsic per als municipis valencians de menys de 1.000 habitants o de 1.000 i pocs habitants de tindre una oficina bancària? El problema està en que molts municipis menuts, nosaltres tenim un àmbit d'actuació en les nostres comarques on tenim moltes oficines en pobles d'entre 1.000 i 2.000 habitants, inclús en pobles de 500 habitants, i mantenim la xarxa d'oficines. Però, clar, tota la reestructuració que està operant-se en el sector va en línia d'anar reduint dràsticament les oficines i substituint-les per un servei de banca electrònica, banca a distància o servei digital. La situació jo crec que és irreversible i les entitats que quedem territorials, encara que tenim una activitat més social i pròxima, clar, no som ONGs. Nosaltres necessitem que el compte de resultats sigui positiu i si anem a prestar un servei, i aquest servei per lo menos no té que costar-nos diners. Entonces, jo crec que la situació del tancament d'oficines és irreversible. Serà qüestió de buscar altres solucions i és veure com podem apropar aquesta nova forma de banca a aquests pobles i a les persones, sobretot generacions ja més majors, que no tindran accés a la seva oficina. Estem parlant d'educació financera, per exemple, a través de programes. Estem impulsant ara un bon programa anant per els nostres pobles que coneguen els dispositius de pagament. Es pot disposar com utilitzar els caixers automàtics, que ara n'hi ha caixers que tenen unes prestacions extraordinàries i pràcticament tot el que és operatori habitual es pot fer a través d'internet. Altra cosa són les consultes que poden fer-se ja de qüestions concretes que requerisquen ja una persona que t'assessore o el comente. Vicent Ortiz, director de l'Obra Social de Caixa Ontinyent, moltíssimes gràcies per haver-nos-ho explicat així al plató. Moltes gràcies a vosaltres i encantat. Gràcies.